L'últim que hi ha, que ja fa anys que funciona, sobretot l'aliment que ve de fora, les barres d'urani gastades tenen una altra utilitat, radioteràpia, etc. Però una de les coses que es fa molt i s'està utilitzant molt és que fiquen una caixa de plom i passen l'aliment per dins. I aquest aliment dura 3 anys congelat. O sigui, aquest aliment li mata igual lo dolent que lo bo. Aquell aliment no val per a res. És com si mengessis plàstic, però té el mateix gust. Sí, és una manera de tindre les neveres plenes dels productors grans. O sigui, això és una utilitat i per desgràcia això de radiar el menjar ja ho vaig veure aquí a la Fira Sant Miquel a Lleida que parlaven sobre aquest tema. O sigui, cuidado que la cosa se complica moltíssim. Fins que anar a pressió. La informació és poder. A partir d'ara vosaltres teniu molta informació. Utilitzeu-la bé. D'acord? A veure, m'he deixat els microones. El microones té que estar a 2,5 metres una persona d'actuació del microones. Hi ha cunyes que no tenen ni 2 metres. I després hi ha il·luminats que no s'han ficat el microones a l'alçada del cap. Ma mare, una persona gran, va i mira per la finestra a veure si el menjar se fa. No és un forn, sisplau. Separeu-se. Té una alarma al microones que fa cling quan s'acaba. Després podeu anar, però mentre està funcionant, que no serveix per a res, només serveix per tindre velocitat i anar de pressa i calentar la cosa amb marxa corrent, perquè desvitalitza el menjar. Quan soni l'alarma, aneu allà, sabeu d'això i ja està, però no esteu allí davant perquè és un problema molt gran. Ah, i té la mateixa freqüència que el wifi. 2,4, recordeu-se. Un truc per saber si un microones funciona, fiqueu un mòbil dins, engegar, però, sisplau, no engegueu el microones perquè va haver un que el va engegar van tenir que vindre els bombers. I amb un altre mòbil truqueu. Si aquell mòbil que està dins funciona, agafeu el microones i el tireu a la deixalleria. Un que vaig comprar jo al Lidl, que es diu marca Medium, salta contestador, o sigui que és bona feina. En canvi, altres de marques molt d'això no compleixen el d'això. Bueno, doncs ja està. Espera. Tinc web, podeu passar per allà, us puc fer demostracions del que vulgueu. Passeu per allà, tinc les targetes, el que vulgueu. D'acord? Doncs moltes gràcies a tots.